Aquestes persones s'han atrevit amb un canvi de look i ho han fet per una bona causa. El hall de l'Hospital Universitari de la Ribera s'ha convertit en una perruqueria solidària amb motiu de la campanya Dona el teu pèl contra el càncer de mama. Salió este tema de la asociación de donar el cabello. Nos pareció una idea muy interesante y bueno, estamos aquí pues para ello, para poder donar el máximo cabello posible y ayudar a la gente pues en momentos que está difícil, ¿eh? Hoy en día el cabello. No hemos parado en toda la mañana, en el cual creo que no vamos a parar en todo el día, creo, pararemos a mediodía y muy bien, fenomenal. Aquelles persones amb un cabell de mínim 35 centímetres de llarg han pogut participar de la iniciativa. Els cabells recollits, gràcies a aquesta campanya, es destinaran a l'Associació Espanyola contra el Càncer, la qual s'encarregarà de confeccionar les perruques que posteriorment seran entregades als pacients que més ho necessiten. Avui tot això que s'arreplegui ho donarem a l'Associació Espanyola contra el Càncer, la qual ells traduiran en peluques per a aquelles persones que quan es faci falta els otorgaran la peça. És a dir, si el CIRA, que sol passar, aunque no ho creguem o no ho veguem, o nosaltres no ho divulguem perquè creguem que no devem de divulgar-ho, però n'hi ha moltíssimes persones que quan apleguen el tema d'un tractament en el qual li va caure el moño, tots no tenen el mateix poder adquisitiu. I entonces tenim que recurrir pues, com a l'Instituto Jarque, que ens ajuda a l'associació moltíssimes vegades en aquests temes, quan no l'associació d'ACMA és la que està ahí recolzant la necessitat. La campanya ha tingut molt bona acollida i han sigut moltes les persones que s'han sumat a la mateixa i que després de donar el pas han lluit així de contentes al seu nou look. Jo estudiar Medicina sé que és una bona causa. Sí, veig que molta gent sí que hi està disposta a donar el cabell. La gent que no té, que ho necessita per el càncer i tot, nosaltres mos creix i ja en un temps estem igual, però aquesta gent, pues, digues o no, a una dona estar sense moño també és impactant, entonces si podem ajudar en lo que puguem. No puc, però m'han dit tant en el centre per poder anar, entonces d'aquí uns mesos podré. A mi me gusta largo, però mira, per ajudar. I és que amb motiu del 9 d'octubre, el Dia Mundial contra el Càncer de Mama, DACMA, així com l'Hospital Universitari de la Ribera, volen llançar un missatge d'esperança, el qual va lligat inevitablement a la prevenció. Yo creo que tiene que ser un mensaje de colaboración, de ir de la mano profesionales y pacientes en la lucha contra el cáncer y fundamentalmente en la prevención y en la promoción de los hábitos saludables para evitar el cáncer y para que aquellas mujeres que por su carga genética al final lo tengan, pues que tengan mucho mejor pronóstico. Aquesta campanya és una de les tantes iniciatives i activitats que des de l'Associació de Dones Afectades pel Càncer de Mama d'Alzira i l'Hospital de la Ribera desenvolupen de manera conjunta. Cal destacar la cursa del proper dissabte 22 d'octubre a la ciutat. Gràcies a aquestes iniciatives, així com al sopar que la Junta contra el Càncer organitza cada any, Alzira va aconseguir recaptar el passat any 35.000 euros per a la investigació del càncer, sent una de les ciutats més solidàries.